D'honor a la platja de Portbou, a Calella de Palafrugell, comença la tradicional nit de la cantada d'havaneres. Hi ha la Núria Soler allà preparada per explicar-nos-ho tot i a través en directe de TV3. Núria, esteu molt pendents al cel? Com pinten les coses? Sí, hem estat molt pendents, tenim un ull posat al cel perquè ha estat un matí magnífic, però a mitja tarda s'ha tapat, ha plogut fa poqueta estona, no gaire, però ha plogut. Ara sembla que la cosa està millor, que el cel i la meteorologia ens respectarà aquesta cantada d'havaneres que arriba a la seva 43a edició i que, sens dubte, és una de les cites més esperades aquí a la Costa Brava, una de les cites culturals més multitudinàries i més seguides. Prova d'això és que 40.000 persones, com Manal, més importants dels que es fan al país en temporada turística d'estiu aquí a la Costa Brava, un esdeveniment cultural de primer ordre esperat per una multitud de persones, moltes de les quals segueixen des de llocs privilegiats aquí des de Calella aquesta cantada d'havaneres, entre els quals també nosaltres. Hi ha moltes coses a explicar aquesta nit, hi ha un cartell molt interessant, anirem explicant alguns canvis que ha introduït la direcció artística en la figura de Francesc Sánchez Carcassés, ho anirem explicant a poc, però ja els avanço que si tradicionalment cada grup d'havaneres cantava quatre havaneres, aquest any en cantaran tres, però s'ha donat la llibertat perquè una de les altres cançons doncs no sigui estrictament una havanera, no segueixi el ritme tradicional del 2x4, sinó que poden anar una mica més al seu aire i poden introduir canvis. Veurem com va, de seguida ho expliquem, però insistim, ja més de 40.000 persones que fa ja molta estona que estan instal·lades a les barques, als balcons, a molts llocs des d'on seguiran aquesta cantada d'havaneres. Una cantada que retransmetem. Seguint des de Calella aquesta edició de les havaneres, també hi ha Viviana Ballbé. Ella anirà situant-se en diferents àmbits per preguntar a la gent com ho veuen, per recollir l'opinió dels espectadors i de la gent. I la saludem. Viviana, no sé on estàs per començar. Explica'ns. Bona nit, Núria. Bona nit a tothom. Doncs bé, estic en un lloc privilegiat. Estic en el mig de la platja del Portbou, que vindria a ser una mica la platea d'aquesta cantada d'havaneres. Estem just davant de l'escenari. I des d'aquí hi ha estampes úniques, estampes que us anirem explicant una mica al llarg de la nit. Avui es preveu que vindran aquí unes 30.000 persones, que són moltíssimes. Els diversos moviments que vagis fent, sabem que també aniràs en barca, tens aquesta sort. Nosaltres també estem instal·lats aquí, molt a prop de l'escenari, per seguir puntualment tot el que passi. Com els explicàvem, un dels esdeveniments més importants del país i de la Costa Brava, que aquest any ha celebrat el seu centenari. El setembre de 1908, el periodista i escriptor Ferran Agulló va batejar la Costa Brava com a tal, des de Blanes fins a Portbou, i com diem, s'ha aprofitat aquest esdeveniment, aquesta efemèride, per celebrar durant tot aquest any diverses activitats culturals, esportives, gastronòmiques, que després repassarem i valorarem amb els seus responsables i que ha sigut també